treballar al metro m'obliga a tornar al món real i a deixar de parlar amb els meus personatges. A més, al metro es diuen situacions i històries totalment novel·lesques i coneixes a tanta gent especial que la meva jornada laboral acaba sent la meva font d'inspiració. Per altra banda, saber que la teva supervivència i la dels teus no depèn de la teva literatura et dona la llibertat necessària per escriure el que vulguis. Quan vaig escriure La moneda del malfat, jo només coneixia el metro com a passatgera i per les coses que m'explicava la meva cosina que treballa d'agent a la línia 4. Volia crear un personatge, el Sergi, que fos un home amb una sensibilitat especial, que fos tímid, aïllat, incapaç d'intervenir en el seu destí, d'aquells éssers que es deixen dur per la vida tal com ve, com quan puges a un tren i et deixes portar. El vaig col·locar dins la cabina de l'estació de Poblenou i vaig fer que la vida li passés pel davant en forma de dona. Les seves històries són totalment fictícies, però ells no. Són com petits Frankensteins fets de trossets de gent real. Per exemple, em quedo amb el moviment de llavis d'un passatger quan no li funciona la T10, o amb la mirada perduda del qui espera el tren amb els peus al final de l'andana. La passatgera que es pinta els llavis ràpidament mirant-se en el mirall de capçalera d'andana, i sobretot els meus companys, ells són els que em regalen més gesticulacions, més paraules, més situacions, sense saber-ho. Organitzo molt bé les meves novel·les abans de posar-me a escriure. Fa anys no ho feia, però suposo que ara amb l'edat necessito una mica d'estabilitat en el meu caos mental. Ara sé què ha de passar, com ha de passar, quan ha de passar i sobretot com ha d'acabar. Però els personatges que apareixen quan sorgeix la idea són indomables, acaben fent el que volen.